Bueno, bon dia, gràcies a tots per ser aquí. Jo sóc Laura Cuenca, sóc membre del portaveu d'Antics Ocellaires de la Rambla i bueno, avui m'ha tocat fer de portaveu. Totes les parades que veieu aquí de gelats, de bars, de samarretes, estan portades pels Antics Ocellaires de la Rambla. Nosaltres som els que abans veníem animals, que ens hem reconvertit, però som la mateixa gent, no hem canviat. I bueno, sembla interessant que sapigueu quin és l'origen de la venda d'animals de la CSMB, oi? Sí? L'origen de la venda d'animals a la Rambla. Fa 150 anys, els caçadors d'ocells, en aquella època els ocells de cant eren molt valorats, anaven al bosc a caçar, no?, els animalets. Llavors els portaven aquí i els venien per la tarda. A poc a poc això es va anar fent d'una forma més contínua i tenien llocs fixes. L'Ajuntament els hi va donar unes llicències per tenir un lloc fixe. Llavors cada dia venien amb el carro, portaven els ocells, la gent va demanar més varietat d'ocells, amb el que cada cop ocupaven més espai, i això, cada dia venien amb el carro pel matí, estaven tot el dia i marxaven per la nit. Això el que ha de fer-ho molts anys, la gent es va moure i va començar a demanar a l'Ajuntament que els posessin unes parades fixes, per no estar movent els animals tot el dia amunt i avall, per us podem imaginar amb el fred, l'aire i tot, doncs moure carros amunt i avall cada dia doncs no era molt agradable, no? I als anys 70 els hi van posar les parades fixes. Van posar 12 parades, que són les parades que hi ha ara, comptant la d'informació turística, que també era una parada de venda d'animals. I des dels anys 70 fins ara hem estat amb aquestes parades, que s'han fet moltes remodelacions, però bueno, les parades segueixen al mateix lloc. Què ha passat des dels anys 70? La concepció social sobre la venda d'animals ha canviat, no? No és la mateixa la concepció que hi havia després de la guerra que als anys 70, que ara. Llavors, el 2000 va sortir una llei que regulava de nou el comerç d'animals. I una de les coses que deia aquesta llei és que les botigues havien de tenir una superfície mínima de 40 metres quadrats i per evitar una mica la compra compulsiva d'una època que va haver de gats i de gossos, que els animals no es podien veure des del carrer. La gent havia de mostrar la intenció de voler comprar un animal abans d'entrar a la tenda, no? Llavors nosaltres ens vam, bueno, de cop vam estar en una situació legal totalment. La llei primera de l'Ajuntament hi va fer una excepció a les Rambles per la seva situació natural i bueno, el tipus de negoci que és, però després quan aquesta llei va passar a ser de la Generalitat, aquesta excepció bueno, ja no hi era. No? Llavors hem estat 10 anys de lluita amb l'Ajuntament a veure com ho podíem fer per complir aquesta llei, però seguir estant a la Rambla, no? Perquè nosaltres hem estat molt... Bueno, des de fa 150 anys a la Rambla, el meu avi estava aquí, el meu pare ja estava aquí, el meu germà també, i moltes altres famílies iguals. Llavors nosaltres el que defensàvem era quedar-nos a treballar a la Rambla. Si ja no podíem vendre animals perquè la concepció social ha canviat, això ho enteníem, nosaltres pensem d'una altra forma, perquè per nosaltres la venda d'animals era educació al carrer, era estar al carrer, nosaltres els animals, bueno, si venim animals és perquè ens els estimem, no? Ningú treballa amb algo que no se'ls estima. Però entenem que el punt de vista d'algú que passejava i veia els animals pues, podia ferir sensibilitats. Però llavors vam acceptar que no es feien animals, no veníem animals, i vam acceptar una remodelació, quedar-nos a la Rambla, però bueno, sense animals. Vam pactar un canvi de llicències amb l'Ajuntament i al finals del 2009 i vam començar a fer una remodelació. Parada a parada, l'Ajuntament va anar canviant una a una. L'estructura és la mateixa, per això la parada, aquella per exemple no està remodelada, la parada és la parada antiga, oberta, i simplement a sobre s'ha canviat l'estructura, però no ha entret la parada i és una nova, és la mateixa estructura oberta i remodelada. Va anar canviant una a una i a mig canvi es va adonar que no li agradava com li estava quedant. Amb el que va parar el projecte, era el govern de l'Hereu, va parar el projecte, va dir que no, per això hi ha dues parades encara que venem animals, perquè es va quedar a mitges, van haver les eleccions, va sortir el govern de CiU i ara estem una mica a veure què passa amb aquest nou govern i a veure si ens podem quedar o no. Nosaltres el que sempre hem defensat és quedar-nos a la Rambla. Estar treballant aquí, que és el que sempre hem fet, i bueno, nosaltres ens passem tot el dia aquí, no? De dilluns a diumenge estem al carrer tot el dia. Llavors no concebim la nostra vida una mica sempre estar aquí perquè ho hem fet sempre, no? I aquesta és una mica la nostra participació a la Rambla. Estem cada dia, estem oberts, la gent passeja, porta els nens, veu els animals... Bueno, ara venen molts turistes, no?, que també passegen. I bueno, per justificar una mica la meva intervenció aquí,
És això, que formem part del passeig des de fa molts anys i la intenció que tenim és quedar-nos aquí i seguir formant part d'aquest passeig i de la vida diària de la Rambla.